Avui sóc aquí, davant de totes i tots vosaltres, per assumir l'honor i la responsabilitat que significa per la nova presidenta, que significa per mi ser la nova presidenta de la Diputació de Barcelona. És un gran compromís que entomo amb humilitat, però també amb convicció, amb orgull i amb il·lusió, amb un enorme sentit de la responsabilitat i amb una inequívoca vocació de servei a la ciutadania. Com s'ha dit abans, seré la tercera dona al front d'aquesta institució, després de la Mercè Conesa i de la Núria Marín, i assumeixo el seu llegat per continuar treballant a favor de la igualtat efectiva entre dones i homes, impulsant la visibilització dels lideratges femenins i feministes en l'esfera política i institucional. Que jo estigui aquí també adreçant-vos aquestes paraules és fruit d'una aposta decidida pel diàleg, el consens i les aliances més enllà de les diferències i de les sigles polítiques, obrint camí cap a la configuració d'un govern ampli, plural, de progrés i progressista. Per això vull agrair el suport de totes les diputades i els diputats que m'han fet confiança en aquest nou rol de la presidència de la Diputació de Barcelona. Gràcies a Tot per Terrassa, a l'alcalde Ballar, a la seva representant aquí al plenari, pel seu compromís i per la seva responsabilitat amb aquesta lluita per la governabilitat d'aquesta Diputació. Per altra banda, també vull donar les gràcies també als diputats d'Impulsem Penedès i de Junts per Igualada per arribar a un acord que garantirà un govern amb una mirada àmplia, que tingui sempre en compte les singularitats i la diversitat dels diferents territoris de la demarcació, així com les seves necessitats i reivindicacions. I gràcies també al suport de les companyes i dels companys del grup d'En Comú Podem, per un pacte de govern basat en valors compartits, amb una perspectiva profundament progressista i transformadora, que vol impulsar la innovació pública al servei sempre dels barris, dels pobles i les ciutats. I, com no, agraeixo de tot cor el suport de les meves companyes i els meus companys del PSC, el partit que represento i del que em sento profundament orgullosa. Espero estar a l'alçada de la vostra confiança.